Sabíeu que una simple imatge us pot ajudar a conservar la vista? Us explicam què és una retinografia. Una prova ràpida i sense dolor que pot detectar problemes oculars causats per la diabetis abans que en noteu cap símptoma. Amb la retinografia s'obtenen imatges d'alta resolució del fons de l'ull que fan possible detectar precoçment malalties com la retinopatia. Està indicada especialment per a persones amb diabetis de tipus 1 a partir dels 5 anys de diagnòstic i amb diabetis de tipus 2 des del moment del diagnòstic. Basta seure davant del retinògraf, recolzar-hi el cap i mirar cap a un punt de llum. En qüestió de segons s'obté la imatge del fons de l'ull. Si es detecta alguna alteració, us derivarem al professional més adient. L'objectiu és prevenir abans de patir pèrdua de visió. Si teniu factors de risc, a la consulta de medicina de família o d'infermeria us indicaran de fer la prova. Una retinografia a temps pot protegir-vos la visió durant anys.